Seguim a la plaça de la Vila quan acaba de començar l'acte sacramental del Ball de Diables. Raó tens, oh diablessa, un raig de llum m'has donat i tenint-te al meu costat, l'home serà nostre amb certesa. Vencebut! Estarot! Amunt! I els altres diables, veniu i aneu corrents cap al món i tempteu el ser qui viu com vosaltres sols sabeu. I per tot arreu escampeu la luxúria de Sodoma i els plaers de Roma. L'avarícia d'un geu que un dia vengué Déu, la ira que l'exalta i l'odi que el porta al crim fent-lo caure en tan greu falta, l'enveja que el corrou i la supèrbia que el mou a creure's omnipotent i la peresa que el manté pobre, miserable i dolent. Diuen que la vida és només un trist desterro, un cansat pelegrinatge i que la fi d'aquest viatge és l'infern o és el cel. Per què, doncs, aquest anhel, aquest desig sens mida, aquest clau en què m'aferro per seguir en el desterro, si la mort diuen que és vida? Si no és difícil escollir, quin camí he de seguir? Ànima que fas l'inici d'un pelegrinatge breu, deixa la llei de Déu i no tinguis temor del vici. Disfruta de la vida i dels plaers sens mida, que les dones i l'amor en dansa és beguda que no cansa. La supèrbia és un do que quasi et farà omnipotent. Si ets humil, seràs esclavitzat, apartat i menyspreat per la gent, que ja està provat que ni carreter sense tralla ni policia sense bastó. Si a la riquesa no se li pregunta mai d'on ve, mata, roba, estafa si convé, que l'heretge verdader és aquell que no té diner. Guarda'l i atresora el bé. No t'importi que al teu costat hi hagi fam i tanta, tanta necessitat. Sigues per sempre envejós, sí, envejós. Desitja tot el dels altres, alegra't de perdre un ull, si el teu veí els perd tots dos. Del treball has de fugir. Si no vols a la vida patir, que en treus d'aprendre un ofici, si és tan fàcil el vici. Només per rucs és el treball. L'home ha d'anar a cavall. Recorda que els bons menjars s'enduen tots els pesars. Deix l'aigua sense recança, que la carn fa carn i el vi ven a la dansa. No siguis pacient, no perdràs l'enteniment. Exalta't i pega primer, que quan no hi va la raó, ja hi va el bastó. Mercès, esperits del bé, vostres consells jo seguiré. Enrere, esperits infernals, que intenteu escamparreu els 7 pecats capitals. Sapigueu bé i enteneu que el gran saber de Déu contra aquests 7 pecats té establertes 7 virtuts, en què l'home, si vol, pot salvar-se per si sol, en treball i caritat, paciència i temperança, sent que generós i humil pot tenir la confiança d'haver-se guanyat. Estem per allà.
Els Diables també estan d'aniversari. Són Del ball. 50 anys del ball parlat En català. Sí. Sí. Amb aquesta cueta, en català. En català, sí, que era una cosa que era un mixta, no? En aquells moments, o en castellà completament, i l'any 68 decideixen traduir-lo al català i tornar-lo a escriure. Acabat l'acte sacramental, aquest ball parlat en català dels Diables, i a continuació, quan és 1:45, engeguen els versos dels Diables. Fa una estona els he demanat, podreu fer tot el que teníeu previst? Sense demanar que expliquessin res, evidentment, i m'han dit, no ho sé. A veure què han muntat. Ja veiem alguna cosa, no? De Trezzo per aquí a la plaça, hi ha Trezzo i alguns quants diables que corren amunt i Sí, avall. veiem una fletxa groga De l'1 que d'octubre. indica 1 d'octubre. I unes reixes, semblen, que volen pujar dalt de l'empostissat. És la parafernàlia que acompanya aquests versos, aquesta Que escenografia. evidentment amb l'aigua malament. Expectació a la plaça per aquest inici dels versos dels Diables. Mica a mica s'ha anat acostant més gent i es notava que s'acostava l'hora dels Diables. Haurien de canviar potser l'ordre tots els anys, no? Perquè la plaça s'ha vist plena pràcticament tota l'estona dels És que, balls, no? clar, aquest any s'obrirà un debat. Sí, A partir del que aquí s'ha fet, hi haurà debat. Hòstia, quin any, quina bogeria! Gairebé 11 mesos d'aquell històric dia. Un cap de setmana que quedarà gravat a la memòria dels catalans. De ben segur que res tornarà a ser com abans. Tot començava el dia 6, encara amb ressaca de festa major, quan el Parlament es firmava el decret que hauria de permetre la votació. Espanya s'indigna, no entenen això del dret a decidir, que votem és una ofensa i per tant s'ha d'impedir. El govern, amb l'objectiu de reactivar el turisme i l'economia, envia un destacament de 10.000 agents de policia. Tot i que en un gest de distensió els allotgen creuers del Piolín per fer més simpàtica la repressió. Uniformats, armats fins les dents i d'allò més perillosos, feia anys que no els veiem per aquí des que van arribar els Mossos. De fet, allò semblava un destacament de bolis de Caixa Penedès, de color verd, inútils i ja fa anys que aquí no hi pinten res. I amb ells van passar el mes jugant al joc del gat i el ratolí. Ara busco urnes per allà, ara et faig un registre aquí, ara envio la poli a la copisteria i ara t'assalto alguna conselleria. Fins que finalment arribava el divendres previ a la votació. Tot era una incògnita i ningú sabia si es duria a terme o no. Però la consigna era ben clara, votar sí o sí encara que ens trenquessin la cara.
Escoles plenes, nervis i una pregunta no parava de sonar. Què? Creus que al final podrem votar? Sí, home, sí, tranquil, que jo ja tinc el tractor a punt. Quan vinguin els piolins els hi buidaré 3 tones de fems al damunt. Mentrestant, l'exèrcit de tieta recorria els col·legis oferint menjar. Nen, què vols? Caneló enrostit, un bocadillo, cafè, aigua, caviar... Ah, allò semblava un dinar de festa major. Encara guardo algun tàper al congelador. I així, entre àpats, activitats i tallers de tota mena arribava el dia D. I amb la sortida del sol apareixien les urnes també. Els mòbils traien fum i ràpidament es quedaven sense bateria. Els grups de WhatsApp del CDR s'instal·lava la bogeria. Que si aquell poble hi ha hagut tants ferits, que si els piolins estan a la girada, que si s'apropa l'holocaust nuclear, mentre veiem imatges de gent amb la cara trencada. Però ni el CNI ni 10.000 goril·les amb el cervell rentat van impedir que el poble votés per un nou estat. I el món sencer va veure que Espanya és un país de pandereta, amb imatges de la brutalitat policial que van donar la volta al planeta. Perquè s'ha de ser un miserable per apallissar gent indefensa que tan sols fa cua per votar. I mentre esperem que d'aquells fets se'n depurin responsabilitats, seguim tenint 16 persones a la presó o exiliats. Si alguns encara us pregunteu per què volem tocar el 2, 1.066 ferits no és un motiu prou seriós? Aquell dia, la voluntat del poble va ser clara. Marxar d'Espanya i construir la república aquí i ara! Ja no es pot aguantar. Ah, perdó, se sent. Vinga. I és que la situació ja no es pot aguantar. Tenim les presons plenes a rebentar. L'Estat està creant els màrtirs del segle XXI. Personalitats, polítics, esportistes, comptables... Ara són ells, però el següent podria ser tu. Condemnen el partit més votat a Espanya per corrupció. Amb això, crec que els jutges han comès una extralimitació. Perquè jo em pregunto, si els vota tanta gent, com pot ser que aquests bons homes hagin fet alguna dolent? Com poden fer això aquests estudiants excepcionals que es treuen màsters i carreres amb temps de rècords mundials i tot aquest coneixement del fiquen després per governar? En quines millors mans podríem estar? Ignacio González, Correa, Matas, Bárcenas, Josep Ramon... Josep Ramon? Hòstia, no el trobo al balcó. Segurament se'l deuen haver fotut a la presó. Bé, seguim. Crespo, Camps, Zaplana... I una llista que no acabaria de recitar ni en una setmana. Són l'èlit del país i els tenen a tots empresonats. Des d'aquí reivindico que tots ells siguin alliberats. I el nostre Sandro... Pobre Sandro. Ell tan innocent. S'hauria d'haver exiliat com el nostre president. Des de fa un any que s'està podrint a la presó. I mira que l'acusen només de quedar-se una petita comissió. El Barça és més que un club i pertany al poble català. Si toquen el Sandro és que els nostres símbols nacionals volen atacar. Lo següent serà la sardana, els castells o la Moreneta. Ja veig l'abat de Montserrat acusat de pertany a l'ETA. A més, també tenim un membre de la família reial a la trena. Com ha pogut passar això a una família exemplar de mena? L'Urdangarín, un tio esportista i honrat, havia jugat al Barça i és per això que l'han trincat. A més, no practicava els selectes esports de la Casa Reial, que són les putes, els marcos i de tant en tant matar un germà, un animal. El rei campatxano, de merda, també l'han volgut esquitxar. Mira que el pobre home ara s'acabava de jubilar. Des del descobriment d'Amèrica, ell ha sigut el rei més conquistador. Conquistador de comissions i amants. Quin crac, el puto Borbó. Perquè el Joan Carles, on posa l'ull, posa la banya. I tot per engrandir el nom del gran país que és Espanya.
Sort que ell no el posaran a la presó. Un pres polític més i el poble esclataria en una revolució. El pobre rei em fa pensar en el màrtir del poble català, el Pujol. Sort que ningú l'ha pogut engarjolar. L'home que ho va donar tot per fer de Catalunya sobirana. Fins i tot va fer de Robin Hood amb lo de la banca catalana. Però Pujol, que d'aquí poc tindràs 2 fills a la presó. Com has pogut permetre un altre atac a la nostra nació? Va, Pujol, tira de la manta i que surti tota la merda de l'Estat. Tranquil, que a l'infern una suite fa temps que t'hem reservat. Que surtin els noms de totes les rates que ens roben impunament. Peperos, socialistes, borbons i els teus deixebles del 3%. Estic una mica atabalada. Tinc un marrón que em té molt estressada. L'aniversari de les panderetes i els panderos és imminent. I hauria de pensar en algun regalet decent. Aviam, què podria regalar? Ai, no sé, no paro de dubtar. Potser que vagi a passejar per la parellada. Segur que hi trobo un pongo resultón que no em costi una limalada. Pels panderos els regalarem un calendari. Així s'aclariran d'una vegada en quan fan l'aniversari. I podran comptar els anys que fa que hi balla el seu dictador. Sí, Jonathan Moreno, aviam quan ens apliquem el protocol de la festa major. Segur que ell també ha triat aquesta samarreta tan cutre que heu fet. Veure el monstre de les galetes menjant-se un pandero és per fotre's un tret. Sabeu què és el millor que podria passar? Que el monstre es mengi aquest tio i a la nostra festa no hi torni a ballar. Per les panderetes, uns nous vestits hem pensat, que això de noies amb faldilles és molt del segle passat. Potser els podria regalar una camisa i uns pantalons blancs i una faixa perquè puguin seguir marcant cintura sense entrebancs. Hosti, si els panderos serien clavades. Val més que de taverneres segueixin uniformades. Mira tu, saps què? Només els farem una petita actualització. Els regalarem uns uniformes dels McDonald's que faran la mateixa funció. Com que sóc un diable molt generós, he pensat un regal conjunt pels dos. Un val per anar a Santa Maria a fer una ofrena, que la volíeu fer enguany, però us l'han pres i no vull que em munteu l'escena. Perquè els capgrossos també diuen que estan de celebració. I com que ja tenen ofrena i calendari, els farem un regal millor. I és que els hem comprat un super mega pongo ben BTV, uns nous vestits dissenyats per la Blanca Ferrer! Però encara em queda un aniversari per celebrar. I és que fa 50 anys uns joves al nostre ball van salvar. I enmig de la dictadura, per la nostra llengua van apostar. I van fer que el nostre ball parlés català. Fa temps eren minoria, però últimament és una bogeria. A simple vista no es poden diferenciar, però segur que alguna vegada us han intentat influenciar. No parlo de mormons ni testimonis de Jehovà. Mira, us llegiré la definició per tal que els pugueu identificar. Vegetarià, persona que no pot menjar ni carn, ni peix, ni marisc, ni aviram, ni granotes, ni insectes, ni res. És que no hi ha cap plat de la carta que us faci el pes? I és que sou molt passats. No veieu que és una moda de 4 hippies desquiciats? Estem farts de buscar un lloc per sopar. Ens maregeu amunt i avall donant voltes sense res trobar. Perdona, tens alguna cosa que no porti cor de segon? Doncs sí, mira, has tingut sort. Tinc un tros de pa sec que fa 3 dies s'ha encallat a l'esternón. Són els que et miren per sobre l'espatlla quan et menges un botifarró i et senyalen com si acabessis de cometre una violació. Aquells que s'omplen la boca d'ètica i de moral, però jo sé que es moren de ganes de menjar-se un filet com cal. Pareu-vos de menjar-vos el menjar del meu menjar. Aneu a viure a una comuna i alimenteu-vos a base d'aigua i pa. I és que voleu salvar l'ecosistema i el planeta? Doncs deixeu de respirar una estoneta.
Ja fa quasi un any que estem patint un conflicte bèl·lic que ens està embogint. És la guerra del plàstic i del llacet groc, una guerra com totes, que no porta enlloc. I és que les reivindicacions per l'alliberament dels presos polítics ens està fent arribar a l'absurd. I jo ja no sé quin bàndol és més curt. Llacets grocs als semàfors, als arbres i als senyals, als monuments, als balcons i també als fanals. N'hi ha de plàstic, de velleta, de cinta adhesiva o pintats a la calçada de forma compulsiva. I pintadeta groga per allà i llacet groc per aquí, sembla la puta filoxera de Sant Sadurní. Enmig de tanta reivindicació, apareixen grups que semblen tenir la solució. Ells apel·len a la neutralitat, són com brigades ninja en nocturnitat. Es posen la caputxa i surten al carrer i defensen la llibertat dels ciutadans de bé. Sí, són els grups de liberació del Penedès, els que netegen la vila a canvi de res. Busquen llacets i pancartes i recullen tot el desgavell i ho deixen tot net i polit com el seu cervell. Però en la guerra del llacet, ara el poso i ara el trec. Els CDRs contraataquen com un llampec i d'una revolada la plaça torna a estar engalanada. I això és el conte de mai acabar. Que algú els posi els presos una llima dins l'entrepà. Presentem-nos a les presons amb una metralladora o acabem un túnel amb una perforadora. Però parem ja de penjar llacets i de fer pintades a les parets perquè és una guerra estèril, buida i sense sentit. Fem explotar coses i tot serà més divertit. Tu, mira que ets guapa, però m'interessa més el que portes sota la capa. Ai, gràcies, que enginyós. Llàstima que et vegi com un depravat fastigós. Ells ja es pensen que ens sentim bé i desitjades, però ens sentim intimidades i acusades. M'estàs ensenyant el penis i no sé ni qui ets. Amaga aquesta cosa, no em vagis de llest. Es nota que t'importo molt intel·lectualment, però mira com actues, sembles un dement. Ai, sí, us penseu que les dones gaudim de les vexacions constants que patim. Gaudim molt que ens digueu coses pel carrer i ens definim per la mirada de l'home cavaller. Estem fartes de tenir el cap cot en un acte masclista. Hem d'actuar, no callar ni ser conformista. Estem compromeses a lluitar per la igualtat real, sense discriminació per gènere i sistema patriarcal. Encara hi ha agressions i violacions i tots ells ho celebren com campions. Em bull la sang al veure la merda de justícia espanyola. Violadors campants s'haurien de podrir a la garjola. Diguem prou a tanta opressió. Diguem prou a tanta discriminació. Diguem prou a tanta submissió. Som rebels i combatives, ens volem lliures i vives. Seguirem endavant i lluitant per això que sembla que costi tant. El que passa a Espanya, els diables mai ens ha importat. La seva bandera no ens representa i ens la suda la seva unitat. Però fa poc hi ha hagut canvi de president i hem considerat que calia fer-hi esment. Perquè ha arribat Pedro Sánchez del Salvador, un president modern i a l'alçada de la situació. L'Action Man, un Ken de la Barbie amb molt de pedigrí, gairebé tan carismàtic com el seu homòleg vilafranquí. Romero,
Sabem que vas ser tu l'artífex de la negociació, el que va convèncer els partits amb avançades tècniques de persuasió, tal com feies aquí per guanyar-te els vots, amb la teva infal·lible tècnica de repartir romaní. I és que qui havia de dir que aquell que els barons es van estar a punt de carregar faria fora el PP i acabaria per governar. Semblava tontet, però ha acabat sent un voltor, un autèntic carronyaire que no va deixar perdre l'ocasió. Però el Guaperes ens ha deixat a tots bocabadats, amb un govern format per l'elit dels més preparats, començant amb un tertulià del cor com a ministre de Cultura i acabant amb un jutge conegut per no investigar denúncies de tortura. Però de tots els ministres, n'hi ha un que es mereix especial menció. Sí, en Josep Borrell, el Don Limpio, el desinfectador. Les seves paraules a les manis de societat civil em fan venir ganes de vomitar. I per manifestar-se al costat de neonazis se l'hauria de condemnar. Ser ministre o un astronauta també ha estat una idea encertada. Aquí us hem vist el plomero, hem captat la jugada. Així, quan us extingiu aquí, podreu anar a l'espai a buscar nous votants i vendre la moto de l'estat federal als pobres marcians. Tot i així, però, amb en Rajoy era més divertit. D'acord, era un carca incompetent i tenia el cervell de mosquit, però amb les seves frases ens ho passàvem d'allò més bé i al cap i a la fi, uns són uns corruptes i els altres també. El cas és que ens importa poc qui governi el trono de Madrid, sigui el Sánchez, l'Iglesias, el fatxa del Rivera o el pijo dels màsters de dit. Perquè nosaltres mai de la vida ens representareu, així que quedeu-vos a Espanya i els catalans mai més ens molesteu. Única, valenta, social, diferent, ingènua, celestial. Des del primer dia que et vaig veure a plaça, sabia que havia nascut una nova raça, un col·lectiu únic d'herois i d'heroïnes que sabien fer anar els enxanetes com joguines, els referents del món casteller, els alternatius de l'univers graller. Una nova colla moderna i atrevida, la que per fer-me feliç es jugava la vida. Una colla que decidia ella mateixa si actuava per festa major, amb una personalitat envejable que ni el millor dictador. Per ella era molt senzill treure el carisma a passejar, perquè hi era sense ser-hi, això ningú ho pot negar. Pionera en el món de l'aviació. Vilafranquins, no veieu que això és el millor? El Prat, Reus, el Guaire i ara la plaça de la Vila. Gràcies a ella gaudirem dels millors aterratges a primera fila. Oh, jove de Vilafranca, de l'altruisme tu n'ets referent, lluitant contra el bullying en tot moment. Segur que la mare Teresa de Calcuta ja duia la camisa blau cel, la molt astuta. També ets capdavantera contra l'atur laboral, omplint fins a cada racó de l'hospital. Cap metge sense cap pacient, que no pateixi més la pobra gent. Ai, no oblido que ets la més ecologista del planeta, assajant amb les llums apagades i sense obrir la boqueta. I és que l'escorxador acolló Greenpeace vilafranquí. Quin gloriós orgull que sigueu d'aquí. Mira, colla jove, tens raó. L'any passat em vaig portar com un cabró. Demano disculpes, he canviat, he madurat. I és que dedicar-te a aquelles paraules va ser un absurd disbarat. Tornem a començar i oblidem aquell error. Per un cop, prova de caure en l'amor. Dona'm pit i anem a les places a volar, que junts aquest viatge no podrem oblidar. Vilafranquins i vilafranquines, l'any que ve tornem a tenir eleccions i d'aquí poc
Tots els partits començaran a anunciar solucions. Que si vota'm a mi, que t'asfaltaré un carrer. No, vota'm a mi, que una parada de bus t'hi posaré. Que si els que governen ho fan fatal, o que si guanyo les eleccions fotrem fora aquell carcamal. S'apropa una forta tempesta i els polítics no veuen que tot això ens molesta. És per això que repassaré els partits que es presentaran. Espero que amb aquest vers no perdin cap votant. Començaré amb el primer partit, el PDeCAT. Heu d'anar amb compte que d'aquí les eleccions el nom ja s'hauran canviat. Aquest any perdran vots ja que els plega el Gusi de regidor. Ell era l'ànima de la festa de qualsevol míting o presentació. De la mà del PDeCAT s'hi agafen els seus aliats, el Partit Socialista, amb un cap de llista que de xupar del bote n'és un especialista. Romero, que ho veus com has acabat de ser alcalde a un titella del PDeCAT. I és que la teva trajectòria política val més que no em presumeixis gaire. Aquest ritme acabaràs fent d'escombriaire. Ara, corre el rumor que si dius 3 cops 155 davant d'un mirall, se t'apareix en Romero prometent algun equipament per l'espirall. Seguim per la CUP, el partit més coherent. Com que són assemblearis, no saps què faran fins l'últim moment. Ara voto sí, ara voto no. Que si ara una abstenció. Són l'agilitat política de la nostra contrada. Segur que ara mateix estan votant si aquest vers els agrada. Ells són com la bandera espanyola de l'Ajuntament i durant la festa desapareixen del balcó misteriosament. Els agrada confondre's amb la resta de població, però no per ideals, sinó perquè el balcó fa massa calor. Com a quarta opció tenim Esquerra Republicana. A tot arreu estan pujant, però a Vilafranca passen gana. Per ells hi tinc la solució als seus problemes crucials. Proveu de posar algun BTV a les vostres llistes electorals. Perquè si el que voleu aquí a la vila és governar, amb gent de fora no us podeu tornar a presentar. I finalment, aquells que van en bicicleta. Vilafranca en Comú, també us he preparat una estrofeta. Tornareu a repetir aquesta col·lisió? O teniu alguna idea millor? Ja posats a fer, podríeu ajuntar-vos amb el PSC, que amb això del federalisme us hi enteneu d'allò més bé. Si tota la majoria sou uns socialistes desencantats, que ni els d'Esquerra us han volgut per descafeinats. Amagat per allà en un racó, hi trobem un solitari regidor, el Josep Ramon, que està cagat. I és que el seu seient aquest any està molt disputat, perquè sembla que aquest any es presentarà Ciutadans. Espero que repartiu els vots i no tingueu representants. Decidir el vot és una cosa molt complicada, però la meva elecció ja està triada. I és que ja tinc clar a quin partit votar. I és el que els cavallitos del Quique torni a posar. Aranda. Què? Es veu bé això des d'aquí al balcó? Va, corre cap aquí a la plaça que ho veuràs millor.
Prenem una miqueta. No. Vale, tira tu. Espera que està... Espera. Deixo jo. Bueno, esperem que l'espera hagi valgut la pena. Vinga. Ai, Pere. Ja fa 4 anys que ens veiem aquí dalt. L'any que ve no ho sé, ja que és any electoral. I així que aprofitant que el teu mandat s'està a punt d'acabar, tot el que has fet per la vila, jo vull repassar. Has fet grans obres i has pres valentes decisions, d'aquelles que haurien de mereixer moltes distincions. Doncs per cada aspecte destacar de la teva gestió, jo et faré entrega d'un magnífic guardó. Bé, comencem. Has convertit Vilafranca en una vila tranquil·la. És el país on vol viure tothom que es jubila. No hi ha caques de gos ni cap portal pixat. Fins i tot els nens que jugaven al carrer has expulsat. Doncs el premi al civisme és el teu primer guardó. I te'l posaré a prop, que es vegi ben maco al balcó. Has aconseguit que la vegueria Penedès sigui una realitat. I a sobre ho has fet també que n'has estat escollit delegat. Ara només et falta declarar oficialment que la platja de Vilanova sigui pels vilafranquins exclusivament. Els de l'Anoia i el Baix Penedès esclavitzarem. Els de l'Anoia i el Baix Penedès esclavitzarem. I així mà d'obra gratuïta per la barema tindrem. Ai, Pere, ja et veig com a Pere Regull el Conqueridor. Així que aquest serà el teu segon guardó. Celebres reunions amb els veïns dels barris contínuament i en elles escoltes els seus problemes atentament. Que hi ha una flor d'un parc que està una mica pensida? El Pere surt corrents a regar-la de seguida. Que se't queixi una tieta perquè hi ha una rajola mal posada, et poses el mono de paleta i l'endemà ja està arreglada. És la teva tècnica per guanyar vots. Quin gran negociador. Així que un premi al populisme serà el teu segon guardó. El teu projecte estrella ha sigut la llosa de la via. Mira que ha costat fer-hi alguna als teus 9 anys d'alcaldia. En tot aquest temps només hi heu posat 4 arbres mal plantats i uns aparcaments que el projecte inicial havien d'anar soterrats. Amb l'estació de trens regionals sí que ens vas ensarronar. Seguim trigant més d'una hora per a Barcelona arribar. Així que un premi a la lentitud t'entregaré i espero que la llosa estigui acabada l'any que ve. Pere, de vegades hi ha 2 banderes aquí dalt l'Ajuntament. Una deu ser la teva i l'altra del Romero, evidentment. Per una banda, et declares independentista i per l'altra, governes amb un constitucionalista. Encara no entenc com aguanteu aquesta situació. Hauríeu de ser un matrimoni amb tràmits de separació. Regull, que tens un tio del 155 al teu costat, només de pensar-ho estic cagat. Si l'any que ve es presenten Ciutadans i treuen algun regidor, acabaràs pactant amb ells per si et fa falta per mantenir el silló. Ai, Pere. El teu últim i definitiu premi per completar la col·lecció és el guardó per ser el nostre defensor de la Constitució. Pere, ara, dels premis, ja pots presumir davant la plaça, però ja hauries de saber
que nosaltres no te'n pots fiar massa. És un diumenge ressecós d'aquells que estic deprimit. Em fa tanta mandra tot que no puc ni sortir del llit. Com que necessito fer alguna cosa en un dia tan depriment, agafo el mòbil i obro l'Instagram per matar l'avorriment. Només obrir em trobo un nou post de les panderetes. Vaig cap al perfil a veure què hi pengen aquestes noietes. Collons! M'hi trobo una foto de cada una d'elles! Un text amb el seu nom, lo bonica que és i fins i tot la mida de les mamelles. Veig que són supermones interessants aquestes senyoretes, tot i que fa pinta que van una mica faltadetes, perquè això de vendre's d'aquesta manera per l'Instagram sembla que es pensin que és el Tinder o un mercat de viram. Després de veure aquestes belleses vilafranquines, segueixo mirant i em trobo amb un altre perfil que al·lucines. El dels pastorets. Aquests sí que van de guaions. De tan guais que són, no hi tenen ni una foto que surtin ballant els cabrons. Que sí, que està molt bé que pinteu els pals des del gener, que feu sopars de grup i feu veure que us ho passeu d'allò més bé. Però per fer un compte d'un grup d'amics no utilitzeu el nom del ball, que aquesta merda que pengeu a ningú li importa un borrall. I això va per tota la resta de balls de la festa major. Tant me fot el dia que assageu o que sigui l'aniversari d'un ballador, que feu colònies d'estiu, una calçotada o una orgia. Ep, en aquest cas aviseu que això sí que no m'ho perdria. Segueixo mirant i ara sí, això sí que ja és exagerat. El perfil de les gitanes sembla fet per una agència de publicitat. És un catàleg de somriures i mirades fabuloses, però de tantes que n'hi ha, fins i tot resulten empalagoses. I és que no hi ha cap altre ball que irradiï aquesta felicitat. Només de veure'ls, d'ells ja m'he enamorat. Hi ha flors, castanyoles i petons. Molts petons. Tants petons com pèls tinc jo als collons. Veient tanta bellesa, fins i tot m'hauré de masturbar, tot i que em sembla que estic més a prop de vomitar. I és que són els reis del postureo vilafranquí. Es creuen els més guapos, així perquè sí. Gitanilles! Menys postureo i més aprendre a versar. Que de lo malament que ho feu, la gent de la plaça ha de marxar. Resulta que si ets un gran amant del vi i durant les fires de maig et passeges traient pit pel Firaví, has sigut administrador de la nostra festa major i t'emportes Sant Fèlix a moja traïció, doncs ets una persona d'allò més afortunada, perquè et nomenaran president d'una entitat desfasada. Sí, en Max Margalef. El Max Margalef dels Tastavins és el nou president, un honor que, com veieu, s'ha guanyat merescudament. Soc diable i soc dolent. No vull cap premi per qui tregui el sant de Vilafranca. Només vull que sigui expatriat eternament. Castellers de Vilafranca i xicots, en què podrien estar d'acord aquests borinots? Color de pantalons? Sant Fèlix? Unes plaques al terra de la plaça? No, i és que s'han unit per alguna cosa molt pitjor. I és que molts vagos no volen sortir a processó.
Diuen que només volen fer un pilar a l'inici i un altre a l'acabar, que la processó és llarga i el sant no volen acompanyar. A ells només els importen les seves actuacions i tant fot si per això s'han de petar les tradicions. Ja posats a fer, demaneu que us busquin un bar, rotllo La Palma, on us pugueu emborratxar. Així ja sereu igual que la vella i els minyons, i als balls ja podreu tocar lliurement els collons. El Consell de la Festa Major la proposta els hi va acceptar, però el món al revés i el Regull per sort ho va aturar. Soc diable i soc dolent i aquest ritme a les tradicions de la nostra festa acabaran desapareixent. Entres a Santa Maria i t'enlluernes amb la seva solemnitat. I és que s'ha acabat la novena i pels goig tot està preparat. Però comença la primera nota i sona un violí desafinat i el contrabaix a temps no ha entrat. Aquell trompet encara no sap ni què està tocant, com algun cantaire que a última hora acaba arribant. Quin desgavell! Amb això pretenen honorar el nostre patró. I espera que encara no ha acabat lo pitjor. Per acabar-ho, una sorpresa final que ha fet plorar fins i tot el menys sentimental. I és que Txell Montserrat, del concepte solo, què és el que no has captat? Jo estava esperant la dolça veu dels Parellada i m'he trobat 10 tios cantant a la vegada. Soc diable i soc dolent. Txell, val més que deixis els goig i dedica't a l'Ajuntament. Va, Aranda, et pensaves que ningú ho sabria? Tenir un exdiable d'administrador no passa cada dia. Sense la teva informació, aquest vers no hauríem pogut elaborar. Així que compartirem mèrits i llegir-lo ens hauràs d'ajudar. A més, hem analitzat detalladament què ha fet cadascú del quintet i per cada un, per la seva gestió, tu els hi portaràs un detallet. Comencem per la Foja Ortiz, del Vall de Nans, exballadora. Fa de profe a l'Espirall, el que fa que sigui una persona molt integradora. Diu l'Aranda que per l'imatge de la festa ella va escollir els de Giny.cat perquè volia integrar els seus amics si no us n'heu adonat. Durant molts anys diu que de la capta n'era setrillera i en això de recaptar diners ella n'és una fera. Vas insistir molt en fer aquell espot de la loteria. Portar la grossa tenint el nostre patrimoni és una tonteria. I la campanya de donacions a canvi de beneficis fiscals, que estàs de conya. No us podeu imaginar el que he plorat en veure aquesta vergonya. Ja posats a fer, fotem un Verkami per pagar la festa major i a qui no doni un duro l'acusarem de traïdor. El condemnarem a ballar figataires tota l'eternitat i a veure els versos de les gitanes en bucle fins que s'hagi suïcidat. Mira, Xavi, com que el tema dels calés us ha portat de corcó, entre tots els diables hem aconseguit aquesta aportació. La primera. Dani! Hola, Dani! Que saps on estem? Saps quin dia som? Saps què està passant aquí a la plaça? És que l'Aranda diu que això de la festa tu no te n'enteres massa. Mira que quan vaig sentir en alguna reunió que nomenaves rua a una processó. O preguntar en una reunió de balls d'on era el drac. Encara em sorprèn que en aquell moment no t'haguessin lapidat. Va, Dani, avui que has vist el seguici des del balcó, et faré una pregunta.
d'on és el drac que surt a la festa major? Ai, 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 el pobre xicot. Jo més aviat et feia amb les gitanes d'Estaquirot. I a més, Sant Fèlix avui entra al carrer Sant Sadurní. N'estic segur que va ser tu qui ho va decidir. Com que et veiem desubicat, aquest regalet per tu hem pensat. Va, Xavi, porta-li i que assenyali on és Santa Maria. Si no en sap, acompanya'l després, que aquest encara es perdria. Silenci, silenci, sisplau, silenci. Hi ha molt de soroll i això no es pot suportar. No sabeu que els pobres veïns del centre ja no ho poden aguantar? Que no ho veieu, que hi ha la jefa al balcó? Aquella dona que ens porta de corcó. La presidenta de l'Associació de Veïns del Centre Vila. Potser l'han fet administradora per veure si d'una vegada jubila. Amb ella podeu veure com funciona el nostre ajuntament. Si et queixes, ets passat, et complauran degudament. Quin ha sigut el preu que has pagat per la teva designació? Que els veïns del Centre Vila no es queixin fins la propera festa major? Perquè el teu mèrit per ser administradora impressiona. Un d'ells és no deixar assasar la Constitució als balls de segona. Et pensaves que això ho passaríem per alt? Doncs no, havent despreciat els nostres balls, no et mereixes estar aquí dalt. Esther, aprofita que ara tots els balls estem aquí i desfila cap a casa, que estaràs tranquil·la i ara sí que podràs dormir. I per si de casa aquesta tarda pel centre passa la processó, tinc el regal perfecte per tu i per tots els de la teva associació. Parlem ara de la Lídia. Amb 24 anys i balladora de panderos jubilada. La seva carrera a la festa va ser una passada. Des del 2011 sempre hi havia més homes que dones al balcó i que ella estigui aquí dalt, aquesta deu haver sigut la raó. De la figura de Sant Fèlix, ella també se n'ha encarregat, però quin públic la dirigiu em té intrigat. Si vau pensar en canalla, us vau equivocar, perquè només les iaies de missa la volen comprar. Diuen que és el consolador que sempre havien desitjat. De fet, més d'una diu que li agrada més que haver-se confessat. Va, Lídia, que després ens faràs una demostració. Ensenya'ns què és tot el que podem fer amb el nostre patró. Va, Xavi, el teu regal és el millor. I és que del teu vers tu en seràs el llegidor. Te l'he fet a mida com ens havies demanat. Espero que en ell jo no t'hagi decepcionat. A veure. Jo sóc el Xavi, el líder del quintet. D'aquesta festa major n'he sigut el cervellet. He hagut de compartir hores amb gent que no m'estava a la meva alçada tristament. Tot el que he fet jo ha sortit de conya. I sí, ho puc dir sense cap vergonya. Hem fet un festival gloriós, espectacular, amb els trinitaris sempre plens a rebentar. Frena, Aranda. Que et pensaves que el del gloriós t'ho deixaríem passar. Però si és la cosa que més em va fer enfadar. I és que pel que veig us dediqueu a contraprogramar les processons. I els trinitaris tenim tot de DJs tocant els collons. I a sobre, ahir la processó va passar per allà. I avui, per rematar-ho, hi tornarà a passar. Després tothom es queixa dels horaris de la festa major, però heu creat una nova palma que és pitjor. Mira, Xavi, jo que et tenia per un cultureta, que defensaries a mort la tradició com si fossis de l'ETA. Que això vingués de tu no m'ho podia esperar. Vendre la festa pels de fora és trist i a mi em fa plorar. Ai, Aranda, això de ser admi
sí que t'ha arribat a canviar. Fins i tot vaig veure que una mona del noi el teu fill el va regalar. Així que ja saps què et toca i no et deixaré marxar de l'empostissat. Fins que, com a càstig, aquesta samarreta t'hagis posat. Sílvia Grau, ens has deixat una estampa que passarà a la història per... Sílvia Grau, ens has deixat una estampa que passarà a la història per... Passarà a la història per... Que passarà a la història per res. N'estic segur que tu ni a tu t'ha fet el pes. Una més a la llarga llista d'estampes del nostre patró. Una més que caurà en l'oblit tant sí com no. De tan soso que et semblava Sant Fèlix, amb sal ens l'has pintat. Administradors, com podeu haver permès tal atemptat? Mira, Sílvia, la sal es posa a l'amanida, a la carn, al peix, però mai al nostre patró. Només per això se t'hauria de prohibir tornar a posar els peus a la festa major. I és que el teu currículum artístic a la festa impressiona. Has participat 2 anys i has dissenyat la samarreta d'un ball de segona. I enguany, amb aquesta estampa t'has acabat de coronar. Així que vés a fer samarretes pels ficataires i el nostre sant no tornis a pintar. Pel que fa a la imatge corporativa d'aquesta festa major, hi trobem la mà dels amics de Gin Comunicació. Tafanejo per la web i veig que en Guillem Caroles hi està posat. Ara el llepaculs convergent també és el dirigent de Gin.cat. Segur que amb els contactes que té dins el partit, els projectes li assignen tots a dit. Segueixo investigant i veig una cosa que em fa emprenyar. Un fet pel qual a Vilafranca se'ls hauria de vetar. L'any passat van fer el disseny del cabàtàs a Sant Sadurní i només per això no haurien de fer res més aquí. Pensant en el format del programa, em fa l'efecte que us heu equivocat, perquè això de regalar una mona de Pasqua a l'agost em sembla desfasat. Sembla que l'heu encarregat aquí que el Trens o que el Bertran. L'any que ve foteu-lo en una caixa de Catànies, que si no els alcudits s'enfadaran. I el regal, una tassa, del tot és el que heu fet millor. Així que demà em llevaré pensant en la festa major. I que surti un diable és la millor idea que heu pogut pensar, perquè així quan em llevi trempat m'hi podrem masturbar. Sigueu benvinguts tots i totes a la subhasta del pregó, el que segur que desitgeu a la vostra festa major. Des de Perpinyà fins a Alacant el voldreu comprar. I és que és un espectacle que no podreu oblidar. El preu de sortida seran 10.000 euros, no us espanteu. I és que uns aborígens de l'altra banda de l'oceà gaudireu. Us ballaran una dansa tradicional de Nova Zelanda i, a més, els pots fer servir per substituir a la banda. Som-hi, nois!
Fan bé, fan bé els nanos. Fan bé. Què? Qui el vol? Que allà veig una mà? No? Vaja. Ja veig que per aquest preu ningú m'ho comprarà. Ho baixarem a 1.000 eurets de no res. Que tothom ho pot pagar. Per aquest mòdic preu inclourem 5 noies semidespullades que us ballaran millor que les nedadores de les Olimpiades. Balleu! Preciós, és preciós. Sí. Què? Ningú? Ningú s'anima a prendre la decisió? I si baixem el preu a 100 euros pel vostre poble, no voldríeu aquest pregó? Sí, home, inclourem un recital de guitarra amb poemes d'allò més divertits. Podran gaudir del pregó des dels més grans fins als més petits. No? En sèrio? No? Això ningú ho vol. Estic fracassant totalment. Desisteixo. Me'n vaig. Això és molt depriment. Això és una altra cosa, Bueno, va. Sembla que no creieu tot el que us estic venent. Baixaré el preu a 10 euros i ara segur que us acabaré convencent. I és que en directe podreu gaudir d'una temeritat que ningú mai faria. Convertir l'escenari en una perruqueria! A mi no m'ho fan, no m'ho fer jo sol, és un drama. Què, sí? Sí, una mica més. Ningú! Ni així, res. Ningú, quin fracàs. Això no ha funcionat. Mira que m'he quedat la boca seca de lo que m'hi he esforçat. Encara balla. Jordina, lo del 28 no es pot considerar un pregó, sinó un espectacle per qualsevol teatre o festa major. Una cosa és tenir carta blanca i l'altra és faltar al respecte a Vilafranca. Sabem que estàs enfadada amb l'Ajuntament i sents que has estat maltractada injustament. Però, noia, em sembla que no has sapigut triar el moment. El teu ego se t'ha menjat descaradament. Nosaltres compartim molt del missatge del teu pregó. Volem defensar la cultura perquè pel país és el millor. Però, dona, en el pregó de Vilafranca s'havia de parlar. I que ens venguis al teu espectacle no t'ho podrem perdonar. Sembla que no, Llucifer, però això de fer versos cansa bastant. Què et sembla si posem la tele a veure què fan? La polémica obra infantil, aquí lo ven, estaba anunciada en el programa oficial del Carnaval de Madrid. Los padres que veían la obra se hartaron cuando otra de las figuras sacó esta pancarta. Se puede leer Gora ETA, alabando a la organización terrorista.
Llamaron a la policía y tras leerle sus derechos, 2 de los titiriteros fueron detenidos por enaltecimiento del terrorismo. Ostres, tu, uns titellaires a l'Audiència Nacional. Però quina merda de país va. Canvia a veure què diuen a un altre canal. Precisamente el gobierno español ratifica la condena de 3 años para el cantante rapero José Miguel Arenas Beltrán. Lo ve en pantalla, se le conoce también como Valtonyc. Y le están acusando a consecuencia del contenido de sus canciones a través de un comunicado. I ara volen enviar un rapero a la presó. I després diran que hi ha llibertat d'expressió. Canvio a veure si fan alguna millor. El autor de Fariña, Nacho Carretero, continúa sorprendido por el secuestro de la obra. Una medida cautelar que el periodista ha valorado durante... Collons, un llibre també volen prohibir. Si al final ja no podrem ni llegir. Va, canvia que m'estic encenent. Son algunas de las letras por las que el rapero Pablo Hasél ha sido condenado a 2 años de prisión. En ellas, según la Audiencia Nacional, se da el discurso del odio, alabar o justificar el terrorismo. Un altre cantant imputat per cantar, això ja no es pot aguantar. I després diran que tenim drets i llibertats. Però sí que a Vila també tenim 9 antifeixistes imputats. Saps què? Saps què? Millor posem Penedès Televisió a veure si el Josep Maria Soler encara porta aquest look de calçantó. I com a notícia d'última hora els informem que el Llucifer dels Diables de Vilafranca ha estat imputat pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya pel contingut dels versos d'enguany. Seguidament els detallem els motius que ha argumentat el jutge. Merda, Llucifer, què fem? T'has d'amagar! Això fa mala pinta. Al final també t'hauràs d'exiliar. Va, corre, marxem abans que et vinguin a detenir. Amb una mica de sort ens podrem escapolir. Alto! Sí. Estem avui aquí citats per jutjar el següent acusat. Llucifer, príncep dels esperits rebels, que ningú coneix els seus anels, amo del foc etern i senyor del regne de l'infern, també conegut com Satanàs, que dels diables és el capatàs, creador dels 7 pecats capitals i de tots els altres mals, senyor de les ànimes impures i de les més malvades criatures, enemic declarat de la cort celestial i capità del poderós exèrcit infernal. Aixequi, sisplau. Molt bé, ja pot seure. A continuació serà jutjat pels següents fets. Per fer apologia d'un referèndum il·legal i riures dels honorables cossos de la policia estatal. Ha ferit l'honor del respectable rei Joan Carles de Borbó, afirmant que practica sexe amb amants i s'emporta alguna comissió. Ha posat en dubte el bon funcionament del sistema judicial, insinuant que contra la corrupció no s'hi actua pas com cal. I també ha difamat contra els ciutadans que retiren símbols de color groc, afirmant que tenen el cervell buit, que són tontets i també que pensen poc. Ha rigut públicament dels balls de segona divisió i de l'ús que fan de les xarxes i dels mitjans de comunicació. I també del molt honorable alcalde Pere Regull. L'ha tractat d'autoritari, incompetent i ha ferit el seu orgull. Igual que ha fet amb els 5 administradors de la festa major, amb l'autora de l'estampa i amb la que va fer el pregó. Així com de la colla jove de Vilafranca i del seu sistema d'aterratge, rient públicament dels seus castells i danyant la seva imatge. I té alguna cosa a dir l'advocat? Pot defensar d'aquests fets a l'acusat? Miri, senyor jutge, això és un problema de llibertat d'expressió. A més, quan ha escrit els altres diables, per favor, tingui compassió. El meu client d'això no en sabia res. Si ho hagués sapigut abans, no ho hagués permès. Tant me fa qui ho hagi escrit, imprès, corregit o pensat. El seu client és el representant dels diables i per això serà jutjat. Se li aplicarà la Llei Orgànica de Seguretat Ciutadana i Protecció, la Llei Mordassa i els articles 15, 33 i 155 de la Constitució. Bé, senyor jutge, volia dir unes paraules abans de ser sentenciat. Una disculpa, aprofitant que estem aquí dalt un postissat. Com? Una disculpa? Endavant, parli. Tal com ho han repassat abans els membres d'aquest jurat, reconeixem que, potser sí, ens hem passat.
Així doncs, crec que és just demanar disculpes públicament a totes les persones que no hagin estat ofeses degudament. Com? Em sembla que s'ha equivocat, oi? Volia dir... Em sembla que s'ha equivocat, oi? Em sembla que volia dir les que sí que s'han sentit ofeses, oi? No, maleït jutge. Ho has entès a la perfecció. Tant me fa el que pensis, m'és igual la teva opinió. Qui collons ets tu per dir el que puc criticar? Opino el que vull i no canviaràs la meva forma de pensar. Des d'aquí cridem a defensar la llibertat d'expressió, que per cantar, escriure o dibuixar ningú més acabi a la presó. Que cap feixista com tu torni a jutjar la nostra manera d'expressar i que per defensar la democràcia ningú més s'hagi d'exiliar. Desobeïm la llei Mordassa, desobeïm la Constitució, alliberem els presos polítics, que tornin els exiliats. No tinguem por, que ningú més qüestioni la llibertat d'expressió. Amb aquest homenatge a la llibertat, tot versionant el Freedom, en llibertat d'Aretha Franklin, els Diables posen punt i final als versos d'aquesta Festa Major 2018. Uns Diables que solen incloure aquests últims anys aquesta peça musical, coreografiada, i enguany no han fallat tampoc. Sí, hem començat i hem acabat, no? Una miqueta tant amb el tema com amb la música. Hem començat i hem acabat igual enguany i ha sigut un recorregut per la política nacional, la política local, la Festa Major, evidentment. Enguany potser més protagonisme que altres anys la Festa Major, i el tema polític és el que ens ha centrat tots aquests dies, no? Aquí a la plaça, la Festa Major i tot el que ve. No sé si has tingut la mateixa sensació que jo, però a mi m'ha fet la impressió que la plaça tenia una resposta tèbia aquest any. Hi ha hagut moments, no? Quan, inclús amb un parell de moments puntuals que sí, però en general l'he trobat freda. Tant per una banda com per l'altra, eh?
Potser el temps tampoc acompanya, si portes molta estona aquí dret fa fred. El que és evident és que avui és molt més tard els Diables que el que ens tenen acostumats, no? Amb els canvis d'horaris, però vaja, jo penso que han estat molt mesurats enguany, molt repartits els versos i els temes també, no? Sí, ha rebut potser tothom. també tot era una mica previsible, potser la gent ja s'espera també els temes, a vegades quan no t'ho esperes és més segurament el del sexisme, etc. Sí que ha tingut una resposta que potser no era tan esperat per la plaça, i en canvi la plaça ha respost més perquè era un tema que a vegades no t'esperes, i llavors la sorpresa també li dona un accent, no?, als temes. Uns versos dels Diables que han durat una mica més d'una hora perquè començaven que eren 1:45 aproximadament i acaben que són gairebé 2:15, han superat l'hora d'aquests últims anys, però avui és un dia típic, tot va diferent, tot va a l'inrevés, hem començat amb els balls, hem seguit amb les peces i els Diables han obert el foc, literalment parlant, d'aquest darrer capítol en el qual actuen els balls parlats. Darrere seu és el torn del ball d'en Serrallonga. I després encara seran les gitanes les que tancaran aquesta exhibició dels balls d'aquesta Diada de Sant Ramon 2018. Tot plegat començava a les 12. És una diada típica, diferent. S'ha anul·lat l'entrada a plaça dels Balls, sortint d'ofici, i s'ha optat per ajornar l'inici de l'exhibició a les 12, quan semblava que pararia de ploure. Tot i així hem arrencat encara amb una pluja molt fina. Durant una bona estona hi havia paraigües a plaça i mica a mica sí que ha afluixat, però ha quedat aquesta temperatura més baixa i el sol no ens acompanya enguany. Enguany no ha sortit el sol. Tenim, suposo, el Serrallonga, que ja els veiem no a punt, mentre els Diables acaben de treure tots els materials que han anat fent servir en els seus versos, no? Que això també és retrasat perquè no sabíem si ho podrien fer, si no ho farien, i per tant això vol dir que ho has de portar, de penjar. Aprofitem aquest impàs i fem una breu pausa publicitària i tornem tot seguit.